la verdura per estos canals i que l'isque rentable com per a poder viure, se pot, clar que se pot. El que passa és que fa falta gent que vulgui consumir d'això, que s'expandís aquesta manera de fer, ser molta més gent, i segur que se pot. I que els preus, bueno, cada un... En la cooperativa, per exemple, és anticapitalisme perquè no té afany d'enriquir-se. Aquí l'únic que trau alguna cosa és el que ven, no? La cooperativa en si no se trau res. I el que intenta, com el que parlàvem abans, d'eliminar intermediaris, eliminar desplaçaments llargs, eliminar envasos, tot això abarateix el cost del producte. Doncs caminem cap a fer això, que el producte sigui més barat, que el producte sigui de més qualitat, que el producte sigui produït d'una manera justa. Caminem cap a això, és difícil, i tant, però jo crec que sí que se pot fer, des de l'experiència. Que és difícil, que és molt difícil, però que se pot fer. I és que respecte a aquest tema, nosaltres al final hem aconseguit uns productors que són uns 6 joves que han recuperat un terreny que tenien al Corisa i ells estan muntant l'empresa de vendre verdura ecològica a domicili i els comprem directament a ells i passa que nosaltres no mengem tomates a l'hivern, però si no mengem tomates a l'hivern, quan mengem tomates ens costen el mateix o inclús més barates que les que comprem al supermercat. En canvi ara estem fartant-nos de col, d'espinacs i si en cada temporada mengem el que toquen, i aquesta persona està podent viure, estan vivint 2 o 3 persones, estan muntant l'empresa d'això i clar, aquest euro va tot per ells. Clar. Entonces no és més car, no és gens més car en aquest cas, perquè no hi ha intermediari. Quan és més car és perquè algú se vol enriquir. O perquè se paguen poc als productors. O perquè algú s'està enriquint, no? Perquè el que no li pagues al productor algú se l'està pagant. Bueno, jo volia preguntar dels projectes educatius, perquè els dos heu dit que funcionen també per assemblea i tal, i volia que me fes un poc una valoració de com ha anat la participació de les famílies i de l'alumnat i tal, que potser és el que veig que estan més, solen participar més potser, i això dificultats o potser quines coses ha portat i se m'ha de funcionar. Bueno, a nivell... Abans, com s'ha dit antes, fa uns anys l'assemblea funcionava molt bé. Els alumnes eren molt responsables, les famílies eren molt responsables i quan se quedava, per exemple, anava a fer les normes de convivència. Quines coses, l'alumnat era molt participatiu, participava de manera molt responsable. Això avui en dia no passa així. Això ja que tenim que ser realistes. O sigui, l'alumnat que tenim avui en dia, l'alumnat que tenim fa 10 anys, fa 20 anys, no tenen res a veure. Claro, allò funcionava molt bé perquè la gent era molt responsable, perquè tu ara pots fer una assemblea, pots fer moltes coses i després no s'acompleix en absolut. Però és un poc també el que la societat està vivint actualment. Jo veig així, és que van volar els mitjans de comunicació, la forma d'actuar, la forma de parlar, la forma de comentar, això és el lluís també en classe i en les assemblees. Hi ha hagut vegades que tu has pactat normes de convivència, normes d'així, de fer treballs, de tot el que vulguis, i s'han complit perfectament i altres vegades és impossible, perquè passen de tot i es dona igual. També s'ha agradat, l'ensenyament és obligatori, 12-16 anys és obligatori, t'en comptes de tot ahir. T'en comptes en alumnes amb ganes d'estudiar, alumnes que no tenen ganes d'estudiar, alumnes que venen d'altres països que tindran un reforç damunt d'ells i la dificultat és més gran que va ser ara. Però bueno, nosaltres l'experiència que tenim, al principi el que l'assemblea funcionava molt bé. Els alumnes eren molt responsables, funcionaven molt bé i molt bé, perfectament. Sí, i que a més, de fet, a hores d'ara, els pares d'alumnes, els alumnes que estan a hores d'ara en el centre, pot ser que n'hi hagi un o dos que siguin socis dels pares perquè són de tota la vida, o sigui que no... Aquest sistema, aquest esperit cooperativista, que el pare se fa soci perquè anava el fill o ja era soci, s'ha perdut, per una part i per l'altra. En el nostre cas és molt diferent perquè l'assemblea està constituïda de per si el funcionament és pares, mares, acompanyants, col·laboradors i xiquets no directament, però
tot el col·lectiu participa de l'assemblea necessàriament, perquè és l'única manera de participar i de dur-lo endavant. I bueno, de fet sí que va ser un dels límits que ens vam tindre que posar per a evitar aquest risc de deserció, el compromís sempre i quan se volgués estar en el projecte de participació en les assemblees que se feien del col·lectiu. Que de tota manera el punt de partida és el que està dient. O sigui, nosaltres és com que estaríem en aquest primer moment en el que les famílies tenen l'interès de tindre aquest projecte i de que la base sigui nosotros lo guisamos y nos lo comemos, pues así la manera será el asamblearismo endavant. Després, jo a lo millor sí que la trava de fer assemblees en ells, en els menuts, en el funcionament de l'estiu. I ahí sí que ens ha tocat, vull dir, és efectiu al final, però ens ha tocat fer ahí un procés del primer any d'esta manera, el segon ven com anar el primer i ven que sí que està ben canviat, pues ho canviem, i el tercer ho tornem a canviar, que sempre traus els fruits per estar sempre mirant, no? Pues al final, vamos, és que una fórmula de dir, assemblea, el primer any a saco en l'assemblea, al entrar, a elegir, a la mitad i el cap de setmana també si fa falta en casa. I, claro, jo no vull anar a l'assemblea, m'estan a l'assemblea, igual ens estem viciant aquí que estem donant una desvirtuació de lo que és una assemblea. Pues van a canviar fórmules, no? I a buscar una altra manera. Pues al final este any era el punt de trobada del matí, traiem la fruta, ens sentem tots i xerrem com estem avui, què volem i que si algú vol proposar alguna cosa d'avui o si algo se li va quedar d'ahir ahí enquistat o... No era ahí pues buscar, però sí que en un moment donat, hòstia, tots diem, pues jo avui passo i no tinc ganes, però en principi sí que... El que passa és això, partint de que de normal en el col·lectiu les famílies i les persones que estan participant sí que tenen aquest interès i no hi ha ningú que tingués que fer entrar al trapo de dir, no, vine, que anem a xerrar. Me comptes, jo vinc a l'institut i t'apanyaràs, no? Va ficar-me un 5 o un 6, no sé. I per allí sí que és molt més fàcil. Bueno, nosaltres ens ho hem trobat fet, Després hem fet alguna experiència de fer-les conjuntes en ells per a prendre decisions ja de gestió de l'espai i no només del procés que fan en l'escola, sinó perquè ells participaven en les jornades d'obra i en les jornades de treball sempre, però ja en la part de decisió s'ha fet alguns intents que han sigut interessants, vull dir que sí que participen i a poc a poc ells van agarrant també la seva... Això, però ja nosaltres funcionem necessàriament tot el món. Això perquè se l'inici, perquè ha de ser així. De fet, nosaltres, és curiós, perquè va arribar un moment, o sigui, inicialment, sí, la gent hi havia molts socis, volien ser socis, però va arribar un moment que hi havia moltes persones que es feien socis de la cooperativa perquè el descompte que tenien els socis era superior a la quota que pagaven per ser soci. Aleshores va arribar un moment que dic, sí, per què li han de dir a ningú que es faci soci? Faig el que vulgui, per què han d'insistir? Si anem en contra de la cooperativa. Sí, és clara aigua, Els números sempre fan molt. A banda de lo que diem antes de que avui en dia el tema assembleari i tant, nosaltres el que sí que hem intentat i continuem intentant és, per exemple, que els pares participen en l'educació dels fills. Si, per exemple, al principi de curs, el centre de classe són 4 unitats, podem reunir-nos amb tots els pares. Normalment ve d'un 80 o 90% de pares les reunions a l'inici de curs. Ahí ho planifiquen tot, es fan propostes, què activitats voleu fer, que portem els llibres nosaltres o voleu a l'altra llibreria, o sigui, una sèrie de coses de que sí que hi ha una espècie d'assemblea, diguem, la millor forma possible. I això sí que ho continuem fent. Quin tipus de xerrades voleu parlar que fem conjuntament, doncs tal. Bueno, doncs ens agradaria que parlàreu sobre el tema dels delites telemàtics. Bueno, doncs farem xerrar sobre delites telemàtics, oi? O sigui, això simplement un poc sí que funciona així. De fet, els llibres seguim en el consentiment dels pares, els demanem nosaltres a les editorials i aleshores el marge de benefici que pugui tindre una llibreria de fet se l'estalvien els pares. És que, perdona, també volia preguntar, perquè abans estaves parlant un poc de la pedagogia, de la metodologia, que no s'utilitzava llibre de text, que anàlisi tal, treball cooperatiu i tal, i parlaves en passat. Sí, en passat, perquè és que quan vam començar
l'experiència de la reforma educativa, inicialment hi havia llibres de text. O sigui, la reforma educativa, els llibres que hi ha actualment no existien. I passant d'un llibre purament d'explicació magistral a un llibre en què tenen que tindre activitats entremig de raonament. Claro, en aquest moment, en aquests 8 o 10 anys, ha sigut en els anys que s'ha treballat en aquest tipus de metodologia, fins que s'ha pogut així. Ara el tipus de llibre nou que hi ha actualment. Claro, entonces era un... No ho podeu imaginar, hi havia llibretes que apareixien... No se pot imaginar, és que se la milloraven, se l'agarraven, se l'aplicaven, se la revisaven, l'ortografia... Tu valoraves els continguts, la presentació, tot el treball que l'he ficat damunt, i això l'alumne l'incentiva molt. I també està així tot de dir, bueno, i el llibre és tan important, i penso que avui en dia una de les coses que podrien, a mi se podria eliminar de com està, i aplicar més interès a la part personal de l'alumne, és el seu treball, a la seva forma de buscar la informació, a la seva forma d'analitzar, per exemple, una notícia, que la informació en tenen, però suficient per a ells. No és com antes, no tenim informació, tenim cada llibre. Ara avui en dia tu dius a un xiquet, mira, a veure, expliqueu un poc això de la capa 2 o què és, i se'n van a l'ordenador i comencen a mirar-ho, i el forat de la capa 2 te porten 3 folis, ara comentem-ho. Però no fa falta més un llibre estant conforme estan ara. Jo crec que se podria millor plegar un moment en què baixar un poc els estalvis en aquest aspecte i millorar més la part de búsqueda informàtica i el que sigui. De fet, durant aquest període d'experimentació, que va durar 5-6 anys... Quasi. Però primer, al Politècnic, després van incorporar els docents, nous, el Mateu i tal. El que feia la conselleria era proporcionar tots materials orientatius. El professor treballava, però sense cap llibre de text, sobre aquests materials se buscaven textos, materials per treballar-los. Evidentment, el que se treballava molt més seria, sobretot, la redacció. Probablement era més positiu que el que estem fent ara, treballar el llibre de text, però evidentment serà tornar a lo clàssic, el llibre de text, revisat, materials molt bons, probablement massa materials, no pots treballar-los i tal, però el llibre de text. Y teníamos un torno de palabra. Quería preguntaros sobre todos estos años de experiencia de los colegios por aquí arriba, por los pueblos, si los resultados académicos son mejores que los públicos, que seguramente sí, porque... Y luego otra pregunta que supongo que también es bastante lógica, que si es distinto el trato, digamos, a los alumnos problemáticos que en los colegios públicos, porque yo desde mi experiencia he visto que en los colegios públicos a los alumnos problemáticos, en vez de intentar enderezarlos, digamos, o por buscarles sitio por donde ellos se puedan ver reflejados, pues realmente los apartan, ¿no? Y dicen, pues mira, ya tenemos un borrego más para trabajar X años. No sé si te he entendido la pregunta, por donde... Bueno, respecte als resultats, sí que han tingut sempre els resultats a nivell de selectivitat van ser magnífics, les que vam estar, molt bons. Després, en les dues valoracions que han fet, la Conselleria que ha fet dues valoracions en alumnes de segon d'ESO, les dues van eixir molt bé, una inclús crec que va ser el 50 i pico dels 600 centres de la comunitat, i el segon va baixar un poquinho més, però que estem sobre de la mitja per arriba i bastant bé, no? Els resultats bé. I respecte als comentats dels alumnes, evidentment, al ser un centre familiar, no és el mateix tindre 1.000 alumnes que tindre, com nosaltres en tenim, tres unitats que tenen 60, 70, 50, depèn de l'any, no? Evidentment, el tracte és diferent. Quan hi ha un problema, ves totes les vies, i l'última via ja és... Nosaltres, si podem, no enviem un xiquet a casa d'expulsat, així no és clar. Antes intentem fer tot el possible. Trau-lo a reforç, tindre un professor paet, hi ha un professor que fem per als alumnes, però ahir és molt important el que dèiem antes, la família. Per mi és la base. Si la família col·labora en el professorat, l'alumne podem conduir-lo més o menys bé. Ara, si en casa ja la culpa és del centre, si no sé quant, ja s'ha acabat ja ahí. Entonces, hem encontrat alumnes que han tingut moltes dificultats i han anat molt bé després i s'han acarregat molt bé, i hi ha alumnes que si la família no col·labora, ja saps que és que acabi els 16 anys i que se'n vagi cap a casa i punt, que no se li pot fer res. Però la idea nostra no és això, és al contrari, és buscar-li tots els mitjans possibles perquè l'alumne pugui, si no vol tindre una titulació, però almenys que se forme en aquelles coses bàsiques com a persona i també tindre a nivell de coneixements el més important.
I aquest aspecte sí que ens ha anat